El bàsquet s'ha traslladat als carrers de l'Ampolla, concretament al Port Pesquer, per jugar al torneig Streetball. Aquesta és la 24a edició d'aquest torneig i des del 6è any es celebra en memòria de Conrad Miralles, company de l'organització. Encara ni havia nascut, perquè això fa 24 anys, i per tant hem agafat el relleu d'uns amics nostres del bàsquet, i va passar perquè portàvem 6 anys fent este event i va morir este company que era un aficionat. Gràcies a aquest grup d'amics li volia fer un record, vam poder fer este torneig, este streetball, i per sort és el 24 any que es pot fer. I sempre han pogut omplir, sempre han pogut fer esta festa, i això va en honor a ell. El torneig es juga en la modalitat 3x3 i han participat una setantena de persones en grups open, que és fins als 15 anys i absolut. Es tracta tot plegat d'una jornada per gaudir d'aquest esport i del bon ambient que es crea any rere any. Cada equip consta de 4 components, per tant, són uns 60-70, unes 60-70 persones, més tota la gent que ve a veure-ho. I surt un bon torneig durant tot el dia i a disfrutar. L'esdeveniment ha estat organitzat per ACB 2008 i l'Ajuntament de l'Ampolla. A més, és col·laborador amb la Fundació Noelia. Nens contra la distròfia muscular congènita per dèficit de col·làgen 6è, malaltia minoritària i degenerativa que a dia d'avui encara no té cura.